Un cafè sense sucre. Aquesta veu em sona. Sí, és ell. Em vaig trobar al bar amb en Julià. Semblava molt nerviós. L'escleròtica dels ulls se li veia tenyida de vermell. El vaig a saludar. Ei, Julià! Deu fer almenys 20 anys que no ens vèiem. Havíem fet de tot plegats quan érem petits, recordes? Li vaig dir amb un to d'alegria en trobar-nos després de tant de temps. Però vaig veure un Julià diferent, molt introvertit, com desorientat, no sé. Semblava com si s'hagués pres alguna cosa, alguna substància que li hagués alterat l'estat físic i mental. Abans ens ho dèiem tot, i prenent una mica de confiança com la que ens teníem abans. És clar que la percepció de confiança, després de tants anys... Li vaig preguntar amb un to bastant prudent si alguna cosa el tenia preocupat, alguna cosa que es pogués explicar. Ell parlava de manera estranya. Mica en mica, tot s'està posant al seu lloc. Es va acabar el cafè d'un glop que jo no sé com no es va irritar la gola i va dir: Torno a estar pel barri. Tu hi vens sovint per aquí? Sí, vaig contestar. Vinc a fer el cafè abans d'anar a la feina. Es va despedir sense dir gaire cosa més. Molt bé, d'acord. Suposo que ja ens anirem veient. M'alegra tornar-te a veure, Julià. A reveure. Donant-me l'esquena, no va dir res més i va marxar. L'endemà me'l vaig trobar un altre cop. Bon dia, Julià. I em va dir: Perdona, que ahir no vaig estar massa proper. Mira, t'he portat una propaganda que m'he trobat a la bústia de casa. Igual que ahir va demanar un cafè sense sucre, li vaig preguntar de què es tractava allò i em va dir: Tu mires, ja en parlarem. Adeu. Carai, aquest Julià, que raro s'ha tornat, vaig pensar. Es comporta de manera molt introvertida, com distant. Em va donar un tríptic. Era d'un programa d'autoajuda d'un lloc anomenat Versus. Potser hi anava per alguna raó que encara no sabia o... Bé, tampoc m'havia explicat de què anava allò, no sé. De fet, no sé per què sabia que allò no s'ho havia trobat realment a la bústia, com va dir. Allò ja ho tenia ell. No el vaig tornar a veure fins al cap de 2 setmanes i aquell tríptic em tenia intrigat. No sé, potser aquell programa també em podria ajudar a mi. Jo estava passant per una època psicològicament inestable i amb un tractament de llarga durada. Vaig empastillat fins al capdamunt. Avui fa tot just 1 any i 14 dies. Els tinc comptats. Una riuada del mes d'agost, produïda per una forta tempesta, es va emportar a la meva dona i la filla. Les dues tornaven del col·legi, van quedar atrapades dins del cotxe i no van poder sortir. Encara no entenc com la Sílvia es va atrevir a travessar el tram de la riera plena d'aigua com baixava. Encara no ho tinc superat. Mentre prenia el primer cafè del dia, el Julià va entrar al bar. Ei! Ens vam fer un petit gest amb el cap en forma de salutació i tot seguit vaig treure el tríptic que em va donar feia uns dies i que jo duia a la butxaca. Li vaig posar sobre la barra i li vaig preguntar de manera directa, sense preliminars: «Què és això?
Julià, ho coneixes? De què va? Sí, i vaig a fer teràpia. Tinc un problema que no em deixa dormir. Prenc pastilles, bé, prenia. No em feien l'efecte desitjat, el metge no l'encertava. És que no sé, potser m'interessa, li vaig dir. No et pensis, no ets l'únic. Jo també ara vaig empastillat fins a dalt, noi. Pensava que et semblaria una tonteria. Per què t'interessa? Doncs mira, no sé, coses de la vida. No tenia ganes de tornar a explicar per milionèsima vegada la meva pena i vaig preferir no incomodar-lo. Em va explicar que ell era molt escèptic amb els grups de teràpies d'autoajuda, però que aquí li van treure un pes de sobre. Que només en un mes i mig ja es trobava molt millor. Feia poc temps que hi anava, però deia que ja es trobava molt millor. Em va dir que l'altre dia venia de fer una sessió amb el grup i era el motiu pel qual venia una mica angoixat. Això explicava aquells ulls vermells i l'actitud tan negativa. Mira, aquesta tarda hi vaig. Si et ve de gust venir. Perfecte, li vaig dir. Plego a les 3. No sé què pensava trobar-m'hi allà. Un cop dins, tothom estava en silenci, hi havia almenys 100 persones. De tant en tant s'escoltava un tossir, d'aquells reprimits per no fer massa soroll. D'una porta darrere d'un altar va sortir un home bastant alt, amb una barba imponent i un posat molt seriós. De sobte es va trencar el silenci, la gent de la sala es va aixecar de les cadires embogida i el van rebre amb crits d'histèria. Què dimonis faig aquí, vaig pensar. L'home es va situar davant d'un faristol, es va mirar la gent exaltada, va aixecar els braços amb les palmes de les mans mirant al terra i tothom va deixar de cridar de manera instantània i van seure. Els 3 amics que avui compleixen els 3 mesos ens faran l'ofrena voluntària i ens explicaran la seva experiència. Ja sabeu que més tard o més aviat tot es posa al seu lloc. És el nostre lema. Abans, però, us diré que, com sabeu, estic aquí per sanejar els vostres cors afligits, que he vingut per alliberar-vos dels pecats del món. Avui us parlaré d'unes qüestions que considero són d'interès per a tots vosaltres que sou cors contrits i d'esperit humil. Ara podeu fer una reverència i d'aquesta manera trobareu la purificació, tindreu la pau i la pietat. Un sermó de 2 hores em va anar introduint en un altre món. Tot el que deia sonava molt convincent. No m'esperava pas sortir d'allà amb aquesta sensació. Vaig sortir com flotant, pensant en cada paraula, cada gest. Fins i tot vaig acabar cridant com els demés, afalagant les paraules d'aquell home. Fora d'allà no teníem permès parlar de la nostra angoixa o dels nostres sentiments ni a la gent més propera. Era cosa de cada un. No ho podríem expressar, però em començava a trobar millor amb mi mateix. El desig que arribés la següent sessió era cada vegada més fort. No ho hauria dit mai. I anàvem un cop per setmana i avui ja tocava. Els 3 amics que avui compleixen els 3 mesos ens faran l'ofrena voluntària i ens explicaran la seva experiència. El pastor, el celebrant, el nostre Salvador,
Apareixia com un senyor sortit d'una novel·la de ficció medieval amb una túnica llarga i sempre començava amb aquestes paraules. Sentiu com tot es posa a lloc en el vostre interior? Seguiu la meva ensenyança, jo us protegeixo de tota pertorbació. No us separeu de mi. Ara podeu fer la reverència i d'aquesta manera trobareu la purificació, tindreu la pau i la pietat. Un mes i mig després, en Julià complia els 3 mesos. Li tocava explicar obertament els seus sentiments i els seus pecats davant de tots nosaltres. També havia de fer l'ofrena que devíem aportar en arribar al dia del nostre alliberament i que era de 30.000 euros. Em vaig quedar de pedra quan m'ho van dir, però per nosaltres allò no tenia preu. Finalment, després de 2 hores de discurs, era el moment esperat. Era el moment de l'alliberació, almenys pel Julià. Finalment m'enteraria de què li passava, del dolor que duia dins seu. No sé, em tenia preocupat. Havíem recuperat aquella amistat i tornàvem a tenir aquella bona relació com quan érem petits. Com sempre, el nostre estimat predicador va aparèixer acostant-se al faristol de l'escenari de manera lenta i teníem un gran desig de sentir-lo novament. Ara, estimat Julià, ara que estàs aquí al meu costat, no t'oblidis de fer l'ofrena, Obre el teu cor, explica la teva experiència, la teva vivència dins el grup, les teves intimitats, sense por, ja saps que estàs en família. Estimats germans, estimats amics, estimat senyor, avui estic davant de tots vosaltres per fer-vos saber que el meu neguit ha desaparegut. Em sento diferent, em sento viu. Avui us diré que fa al voltant d'1 any i 4 mesos. Perdó per l'emoció. Tenia al meu costat una dona que estava casada, de la que vaig gaudir de la seva companyia durant 6 anys, el temps que tenia la nostra filla, i que vam tenir i guardar en secret. El marit no en sabia res, ni jo tampoc sé qui era ell. Una riuada se les va endur. Però avui trobo que dins meu tot s'ha posat a lloc.